l'hora de Mossega la Poma. Benvinguts al programa 243, el 30è de la 8a temporada. Avui parlarem amb l'amic Pablo Casado, que serà vilment entrevistat per en Ludo. En temps de tertúlia debatrem si és la fi de la ràdio de FM clàssica, tenint en compte que Noruega tancarà la ràdio FM el 2017, passant al sistema de digital audio broadcasting. Tweet, This Week in Tech, el nostre conjunt de podcasts americans de referència en tecnologia fa 10 anys. Parlarem què és Tweet i què significa per nosaltres. Estem provant un telèfon Android. De fet, penseu, mosseguis, que en Tomàs, abans de fer el programa, s'ha tingut que esnifar una ratlla de biografia de Steve Jobs liofilitzada. Exacte. Perquè està provant un Android i està tenint problemes emocionals. Exacte, estem provant un Wiko, que és un telèfon Android de fabricació francesa o de marca francesa, que és el Rage 4G. Està fet lluny, eh? Sí, està fet a la Xina com tots ells. Però parlarem de les primeres impressions. Aquest programa t'arriba gràcies a capsid.cat, l'empresa especialista en l'administració de sistemes crítics focalitzada en el rendiment i l'escalabilitat. I si ets una emissora i vols emetre aquest programa setmanal de forma gratuïta, contacta'ns a cultura@mossegalapoma.cat. Comencem. Ara comença el primer programa independent de cultura tecnològica en català. A la xarxa en format podcast i també a la ràdio. Mossega la Poma, una hora amb entrevistes i tertúlia fresca d'actualitat tecnològica cada setmana. Des dels estudis centrals de Mossega la Poma, amb una taula en forma d'Android. Avui sí. L'Android. De color verd. Benvinguts al... No, verd avui és només el croma. Benvinguts al programa setmanal on conversem de forma dispersa, de tecnologia i moltes coses més. Avui, control tècnic, Sergi Perucho. De lejos en el micro. Daniel Amo. Què tal? Fora de plano. Vull cotar-se. Carles Canyo, què tal? Molt bé, molt content. Benvingut a Mossega la Poma. Jo estic sorprès que hagin vingut avui. Sí, sí, que no hi ha hi havia la Gina i en canvi hem vingut. Senyor Marcalier, molt benvingut al programa. Bon dia, què tal? Jo que me doy la bienvenida a mi mismo, que és en Tomàs Manzanares, direcció, conducció. Aquesta sala te'n recordes, eh? Sí, sí. I el nostre convidat de pedra, que serà vilment entrevistat, com hem dit ara, al senyor Pablo Casado. Hola, què tal? Benvingut també. Saludem a totes les emissores de ràdio que emeten Mossega la Poma a les seves respectives grelles. Avui saludarem una altra, que ahir la setmana passada vam fer amb ràdio Sant Fost. I els amics que s'escolteu via Canal Digital de Nació Digital. És un plaer compartir aquesta hora amb tots vosaltres. Tomàs, avui estic molt content. Primer de tot, estic molt content perquè en Sergi em va trolejar vilment la setmana passada. Ah, sí, sí. Jo vaig dir, Daredevil és una sèrie de Marvel, i ell va dir, no, aquí amb la seva autoritat friki, Daredevil és de DC, i a mi em va deixar... És que em lio amb els noms dels mafiosos de DC i de Marvel. I va després deixar... a WhatsApp va no, no, fer un jo, per epic la nit, fail. Per la nit vaig mirar el primer episodi, i que realment la sèrie Daredevil, aquesta, que és de Marvel, totalment de Marvel, està molt, molt ben feta. Especialment el segon capítol té una escena així romàntica, diguéssim, d'hòsties a pinyó, que és una escena com de 6 minuts gravada amb una sola càmera sense fer canvis de pla. Segurament hi ha algun punt on es posen apuntant una porta, però segurament potser hi ha algun moment on para l'acció, però realment dius, hòstia, està molt ben feta. La sèrie, les baralles estan molt ben fetes, els guions estan bé, molt entretinguda, molt, molt bé. I estic contentíssim, ara sí, perquè tenim nou tràiler de la Guerra de les Galàxies. És molt longui, eh? No, a veure, quan en el nou tràiler surten en Han Solo i en Chewbacca, i el Han diu, Chewie, we are home, i llavors se sent pell de gallina, però pell de gallina a tot el cos. Algú que no va aconseguir cap de les primeres les preqüeles aquelles que van fer, que no tenien que serà, fer serà ni els seus tràilers, ni les pel·lícules, ni els Como se hizo. Impressionant. Només aquest tràiler ja valia la pena que ens fes el JJ Abrams aquest tràiler. O sigui, a partir d'ara és que possiblement tindrem una nova pel·lícula de Guerra de les Galàxies després de 20 anys. Digueu-li alguna cosa al Marc, mosseguis, i ho heu de fer a través d'aquesta falca. Connecta amb Mossega la Poma a Twitter, @mossegalapoma, per correu electrònic a cultura@mossegalapoma.cat, a la comunitat oberta de Google+, cerca per comunitat Mossegui, o bé directament des del blog.
Recorda que cada episodi de Mossega la Poma conté una entrada al blog amb les notes detallades del programa. Si perds un enllaç o una referència, no pateixis, la trobaràs a l'entrada corresponent al blog de mossegalapoma.cat. Mossega la Poma, tot junt i amb dues esses. Ja me veig a SoundCloud o algun lloc d'aquests, la meva impersonació del Creed Bookie reproduïda. Tu també ho fas prou bé. No, jo no puc fer-ho bé, que estic sorprès. Me'l posaré com a notificació al WhatsApp. Bueno, presentem en Pablo. Quan tu filles i jo... Presentem en Pablo, va. O sigui, en Pablo és... Avui, perdona, a mi avui estan unes sinergies molt estranyes, perquè el Pablo va estudiar en el cole on està fent classes... Sí, no? En Carlos, no? No, no. O en Dani, o... Com anava la cosa? No vau estudiar junts? No. Bueno, junts, quan, no. Quan la però... convido a la Jedi... Vale, per és l'únic que ha repetit. Vale. Sí, en Carlos el convida tant en tant a... Sí, tu convida a mi. Vale. A que expliqui coses, perquè en Pablo el convides a fer coses i es deixa. Pues sí, sí. Tenim, vale, pues en Pablo és amic meu des de fa molts anys, uns 15 anys, des de quan va ser dels meus primers alumnes a la Politècnica, quan jo era per aquí un associat, farà uns 15... Molts anys. Fa molts anys i després hem fet moltíssimes coses junts i bueno, doncs, en Pablo doncs, és això que en diuen un CTO, és un Chief Technical Officer, és un jefe d'informàtics que es dedica a dissenyar doncs, les estratègies TIC que s'apliquen a moltíssims projectes. Correcte. Has estat en una colla d'empreses, en molts projectes fins ara, has sigut professor de l'OPC i de l'OPC School i ara estàs a Incubio. Correcte, així és. I a Incubio incubeu coses, o sigui, agafeu empreses i doneu calefacció. Van buscant ous. Doneu calor i afecte. Doncs, a veure, llavors, una incubadora, que a més ja no se'n diu d'empresa, se'n diuen startups. També. Ja no hi ha empreses i empresaris, hi ha startups i emprenedors. I en aquestes startups i aquests emprenedors, què els feu per incubar-los? Què els fem per incubar-los? Doncs els acollim. Els acollim, bàsicament els acollim. És a dir, quan un emprenedor tenia una primera idea de negoci i aquesta idea de negoci doncs segurament no estava prou ben definida, el problema que tenien és on vaig perquè m'assessorin, on vaig per fer la meva idea realitat, on vaig per fer el meu projecte realitat. Això fins ara era prou complicat, però sí que s'ha donat un cas que és que doncs, a tots els països, gairebé arreu del món, sorgeixen aquestes empreses o aquestes entitats que es diuen incubadores, que el que fan és reben un projecte que és només una idea, siga quina sigui la idea, és a dir, si la idea és prou bona, if you make meaning you will make sense, que deia el Guy Kawasaki, si té sentit la teva idea ja faràs diners, i se'ls acompanya en tot el procés de creació de la seva empresa, és a dir, primer és una idea, aquesta idea no és propietat de ningú més que potser en part de l'emprenedor, i es continua el desenvolupament d'aquesta idea fins que es crea un equip, es crea una empresa i finalment aquesta empresa pot fer diners. És a dir, des d'un inici molt primigeni en què potser tens una idea que fins i tot el mercat no tindria sentit, s'intenta d'una forma aquesta idea per transformar-la en una idea de negoci, en un projecte que funcioni i s'acompanya amb tots els serveis, per exemple, a Incubio donem tots els serveis associats a una empresa, és a dir, des de màrqueting, recrutament, la direcció tècnica, la direcció de xarxes socials, la direcció de comunicació, fins que la teva empresa és prou gran com per tirar sola. O sigui, per entendre, imagina que jo tinc una idea, vull muntar una xurreria online, vale? Un servei que tu m'envies un tuit, em demanes xurros, ens fem followers, jo t'envio, em dius l'adreça, em pagues per PayPal i jo t'envio un senyor amb un patinet elèctric que et porta un paquet de xurros amb una carmanyola perquè es mantinguin calentons. Vale? Jo crec un servei que dissabte a la nit pot funcionar, no? Diumenge matí, els xurreries virtuals. Jo sospito que Incubio no t'agafaria el projecte. No, suposem que jo tinc aquest projecte, vale? Llavors, què és el primer que faig? Dic, jo tinc aquesta idea i tinc aquesta idea, jo que sé, i a més dic que sé, doncs m'he quedat a l'atur i acabo de capitalitzar el meu atur i tinc uns dinerons i tinc un portàtil i tinc un mòbil i un boli de quatre colors, un boli de quatre colors, una llibreta Moleskine i un iPhone. I llavors, què fem? Ho tens gairebé tot, eh? Sobretot el boli de quatre colors és important. I la llibreta Moleskine. Moleskine crucial. El primer que hauria de saber és si tens una oportunitat de negoci o això només és una idea. Llavors, com ho fem, això? Com ho fem? Principalment, les primeres etapes es dediquen a validar que la teva idea de negoci tingui repercussió en el mercat. És a dir, hi ha gent que està preparada, que està disposada a pagar pel servei que t'oferiràs, i si està disposada per pagar el servei que t'oferiràs, quan?
pot pagar per aquest servei. Uh-huh. Això és el que s'anomena codisseny, és l'etapa inicial de cocreació i de codisseny, és a dir, en Qubio el que fem és portem a gent de dins del teu àmbit, gent que estigui comercialment a prop, diguem-ho comercialment, com a idea de negoci, per veure què poden aportar-te a tu, a la teva idea. És a dir, com pots complementar aquesta idea inicial que tens o canviar-la o modificar-la o mutar-la d'alguna forma. Xurro sense gluten. Xurro sense gluten, per exemple, aquí tindries un mercat de nitxo prou ben important. Si són barats, sí. Si són barats, sí. No, el sense gluten és tot caríssim, veus? En Dani i jo ho sabem molt bé. I amb carmanyola calenta encara més. Però sí, encara sí. Més. Sobretot que es puguin escalfar microones. Exacte. Xurros. Que no posis alumini ni cap cosa d'aquestes. Ara els ossitos, venen als farmàcies uns ossitos que s'escalfen al microones. I llavors al nen li dones l'ossito i l'abraces de calentonet. Ah, sí. Hòstia, doncs mira, això és una idea de negoci molt interessant. És brutal, jo ho vaig veure i em vaig quedar impressionat. Però seguim amb els xurros al micro... els xurros aquests d'incubats. Efectivament, doncs, aquest primer pas que s'anomena cocreació és la cocreació d'una idea, és a dir, partim de la base que la idea que tu tindràs probablement sigui incorrecta. Com a totes les empreses que s'organitzen, la teva primera idea no serà la teva oportunitat de negoci o l'oportunitat de negoci definitiva, i l'has de mutar, l'has de canviar, has d'incorporar noves visions, has d'incorporar noves idees que ve de l'altra gent, d'altra gent que tens al voltant i que enriquiran la teva idea. Augmentes el potencial de la teva idea en base a incorporar idees d'altra gent. Això és el que s'anomena cocreació de la idea. Això es fa en base a entrevistes contextuals, poses l'usuari en context, òbviament, on es mira a quin és el motivacional de la gent, què és el que desitjarien d'aquests xurros, és a dir, només vendrà xurros, faràs xurros sense gluten, faràs porres amb xocolata. Porres amb xocolata. La xocolata com l'enviaràs? Mm-hmm. La xocolata és un valor afegit. Identificar aquest tipus de coses és molt important perquè la teva idea de negoci realment sigui una idea de negoci viable i que després puguis incorporar-te com a empresa, és a dir, constituir una empresa i tenir beneficis al final. Vale, hem co-creat la idea i ara que ja tenim més o menys la idea, què fem? PowerPoint, fem un pla de negoci, un pla de negoci, un Excel, comprem un paquet de pòstits. Aquest apòsit també és molt interessant, sobretot si combines amb el boli de quatre colors. Ah, exacte. Si no, això és crític també. El primer que has de fer és validar la teva idea. I això és una cosa que no només diem nosaltres, és a dir, tots els autors de Lean Startup, tota la gent que treballa amb Lean Startup ho menciona de la mateixa manera que ho menciona en Qubio, és a dir... Lean Startup. Lean Startup és allò, L-E-A-N, que sí. És allò, l'empresa aprimada, esbelta. Efectivament. Uh-huh. Bàsicament significa mínim. Mínim com és el producte mínim viable. És a dir, has de crear una versió mínima del teu servei, del teu producte, que et permeti comercialitzar el que tu estàs fent. I això és mínim, és a dir, és tan mínim com que si et funciona amb un SMS o amb un WhatsApp, potser no has de tenir aplicació de mòbil, o no has de tenir una web mòbil. O agafo una fragoneta i me poso les portes de les discoteques, no? Sí, efectivament, i fas hamburgueses, això ho feien fa anys també. O xurros, en aquest cas xurros, estem parlant de xurros. Efectivament, és tan senzill com això, és a dir, fer un mínim producte viable que segurament no és una solució tecnològica, segurament no és una solució que impliqui altíssima tecnologia, el que et deia, és a dir, si et funciona amb un número de WhatsApp, bueno, envies un WhatsApp i la teva localització i 2 quilos de xurros, perquè has de desenvolupar una web mòbil dinàmica, responsive, que et gastarà una pasta i et consumirà tots els teus recursos abans de validar la teva idea de negoci. Un cop hagis venut el primer quilo de xurros, probablement la teva idea de negoci ja sigui vàlida. Ja podràs fer un duro, ja has validat. Això és el que s'anomena validar la idea de negoci, un cop ja vens alguna cosa. I a partir d'aquí millora. Però primer garanteix que sigui una idea de negoci, que funcioni i que et doni uns beneficis, com a mínim. Vale. Que generi uns ingressos. Hem venut allò, uns 100 o 200 quilos de xurros, tenim una fragoneta que hem comprat de segona mà, la gent des de dintre de la discoteca ens fa les reserves de xurros i els tenim preparats amb els noms de cada persona, la gent ens paga directament amb Apple Pay, i ara vull agafar i expandir-me. No, encara no. Encara no m'expandeixo. Encara no t'expandeixes. Primer necessites saber quines són les teves mètriques. Quan gastes al mes? Quan et costa la teva empresa al mes, quina és la teva despesa en oli, en la massa dels xurros, en els salaris que necessita la gent. En la logística, amb tots. En la logística, o sigui que mentre estic servint xurros tinc que anar-me apuntant tot. Efectivament. La sal, el sucre que faig servir, el llard de porc que li deuen fotre els xurros, tot, ho tinc que mirar tot. Si tinc que els costos que tinc doncs, d'adquisició de telèfonos, l'amortització de la furgoneta, la gasolina... Tot, completament tot. Tot, això ha d'estar per una banda el pla de negoci, però també ha d'estar
Nosaltres fem servir unes teles on posem les mètriques de cada empresa per tenir la visió immediata de com creix la teva empresa. Amb un gràfic amb colorins? Amb un gràfic amb colorins. Oh, d'aquells gràfics de formatges. Sí. Oh. Però la inversió inicial la posa l'emprenedor amb l'startup o... Aquí encara no hi ha finançament. És que no... Encara no hi ha finançament, depèn. Sí, això, moment, estic, això de moment ho estic pagant jo, no? Sí. Amb els diners de l'atur. Amb els diners de l'atur o amb una cosa, depèn, que va deixar la meva tieta. A veure, l'estem avassallant a preguntes. Ui, de no, cop. Va, sí. Va. No, però per relaxar-nos una mica, si ets una emissora de ràdio, escolta aquesta falca. Mossega la Poma es distribueix gratuïtament per a aquelles emissores locals que vulguin incloure el programa a la seva graella. Si ets una emissora o vols que Mossega la Poma s'escolti per l'emissora de la teva vila o ciutat, escriu a cultura@mossegalapoma.cat. A veure, jo tinc un projecte que hem de fer aquesta primavera, abans que sigui l'estiu. Vale? Hem de fer, els que estem aquí, en Pablo no cal, però deixem l'equip regular de Mossega la Poma actual, el que hauríem de fer és agafar el meu smart de color vermell i llavors gravar un clip d'aquesta cançó, d'aquesta falca. Sí, estic d'acord. Bàsicament, la meva idea és en Carles i en Dani darrere el maletero, amb la porta oberta, per si no acaben, perquè són enormes aquests tios, en Tomàs i jo dintre el cotxe, amb les finestres baixades, i en Sergi empenyant el cotxe. Però no em posis molt a prop del Dani, que em poso tontorron. Ja vas veure la sí, foto sí, de la sí, setmana sí, passada. La foto de la setmana passada és que vam fer un crop de la foto del programa de la setmana passada, i si ens treus a mi en la gira, donar... en Dani i en Carles estan molt carinyosos. Molt. Sí. Va ser tan epic fail, potser tant com el de Marvel. Bueno, estàvem creant l'empresa. Estem això, amb Pablo Casal. Tenim ara ja uns diagrames de formatgets, allò com ara que vindran eleccions, els veurem per tot arreu. Doncs tu els tens allà a les pantalles de... Perdona, feu servir un software especial per mostrar aquestes mètriques, Dashboard o alguna cosa així? O no? Tenim un híbrid, fent servir el GeckoWare per una banda i d'una altra banda ens hem desenvolupat nosaltres una mini aplicació web. Mm. Sí. El GeckoWare és un gran què. Feu servir colors Pantone patentats per als formatgets? És RGB. És RGB, no sé dir. Vale. Bueno, molt bé. Parlàvem del capital. Doncs depèn. Normalment en totes les incubadores ens quedem amb una part de l'empresa, és a dir, tu no tens pasta o has posat molt poqueta pasta, però el desenvolupament d'una idea, especialment en projectes de Big Data, que són els que treballem principalment a Incubio, són projectes llargs que requereixen perfils sènior, que requereixen data scientists, que requereixen enginyers en informàtica, i aquests perfils, home, se'ls ha de pagar. Aleshores, com que normalment la teva inversió inicial no pot cobrir aquest tipus de despesa, nosaltres ens quedem amb una part d'aquesta empresa de nova creació, és a dir, ens quedem amb un no-re. Amb una part o amb el control? Qui controla l'empresa? Sempre l'emprenedor. O sigui, l'emprenedor sempre té el 50% més del 50% de les accions, sí, que controlen les decisions importants de l'empresa. Sí. Això és molt important. Sí, sí, sempre. És a dir, nosaltres l'assessorem, podem assessorar, podem donar consells, però després l'aplica un emprenedor. És a dir, part del procés de formació d'un emprenedor també és que s'equivoqui, si s'ha d'equivocar, i que aprengui a gestionar el seu propi risc i el risc de la seva pròpia empresa. Per tant, aquí nosaltres només ens podem dedicar a assessorar, a aconsellar o a dir per qui creiem que vas millor que per qui. Actueu una mica d'esponsors en aquest aspecte. És el que li diuen smart money, en realitat. Smart money, és a dir, és fer el seguiment, tenir no control però sí capacitat per ajudar a prendre decisions. Ajudar a prendre la millor decisió possible en cada moment. Sí, però la decisió sempre de l'empresari, en aquest cas de l'emprenedor. Jo crec que això és com, té un símil que és una mica raro, que és com ajudes algú a trobar una parella, perquè això que has dit tu de que la primera idea és incorrecta, qui la primera parella que va tenir a la seva vida ha sigut la definitiva, no? No, sempre és l'última. Llavors d'alguna manera sí, és com però que... A mi el que em pregunto en aquest símil és què seria el concepte de l'equity, seria com el dret a pernada o... Bueno, el dret a roce o... El tema de la pasta és important que l'acabem de desenvolupar, perquè suposo que en algun punt d'aquesta cadena o d'aquesta seqüència d'accions aneu a buscar finançament o... Sí. Finançament públic, finançament privat, teniu contactes suposo menys amb investors, grups d'inversió privada... Les dues coses. Hi ha diners per la recerca, hi ha diners per crear noves empreses, hi ha diners a Espanya, és a dir, hi ha diners a Catalunya, hi ha diners a Espanya i hi ha diners a la Unió Europea. Bueno, entenc que els diners que es donen des d'Espanya també d'alguna manera són proxis de fons europeus, perquè des d'Espanya s'inverteix poc o zero i el que sí que hi ha és falsat mixt en fons europeus. També hi ha formes de buscar diners
que són molt interessants, amb partners, amb altres socis, amb crèdits de coses, que al cap i a la fi et redueixen el cost i la inversió inicial i tu pots estar focalitzat realment a la creació del negoci amb aquelles mètriques que deies, no? Que és exactament el nostre objectiu, és a dir, en Cubio, per exemple, donem administració de sistemes i mitjançant un acord que tenim amb diferents proveïdors se'ls gestiona, se'ls paga, és a dir, que a cost zero tenen servidors com partir a 18 mesos. Aleshores, tots aquests diners, doncs clar... No només tenen la infraestructura sense cost, que té un cost molt elevat, infraestructura i altres coses, com la transferència... I a més, l'administració i el muntatge dels sistemes. Ho fem tots nosaltres. Igual que les campanyes de màrqueting, igual que les campanyes d'AdWords, igual que el disseny del logo, igual que el disseny de la pàgina web, xarxes socials, efectivament. Perquè ja teniu gent que sap fer aquestes coses i no has de buscar el talent per fer-ho. Sí. I a més, entenc que també ja teniu una pròpia xarxa de contactes, fer un networking a dintre i a fora. A dins i a fora, efectivament. I assessorament legal. Sí, també, igual que tenim un bufet d'advocats que és col·laborador nostre i qualsevol dubte legal se'ls deriva cap a ells. Sí. Aprenen un dels altres? Els projectes es troben? Hi ha un meeting day on la gent es parla més enllà del lloc físic, com un coworking, vols dir? No, jo entenc més una manera de posar un comú, no sé. És que és més fàcil, és que ja es creen les sinergies automàticament quan treballes junts, és a dir, el director tècnic d'una empresa o la persona encarregada del desenvolupament tècnic d'una empresa amb el d'una altra dinen plegats a la mateixa taula, aleshores ja es comparteix d'aquesta manera. Per agilitzar-ho, el que fem és, tots els dilluns, i esteu tots convidats, fem l'empanada Monday. Empanada Monday. Unes empanades argentines, aquestes gluten, molt bones. No sé si són sense gluten, crec que tenen gluten. Algunes n'hi hauran sense gluten, ara els no glutenianos fem de tot. I aleshores aquí... Ara fot unes magdalenes, Dani, que t'hi cagues. El David Bonilla va fer una empresa d'empanades que te les envia en 24 hores des de Madrid i que són boníssims. M'ha copiat la idea dels xurros, aquest tio. Sí, es veu que li va bé. Jo tinc una pregunta que segurament a tothom deu tenir moltes inquietuds. Què passa si tinc una gran idea, o penso que tinc una gran idea, i no tinc temps de gestionar la meva possible empresa, no? Ho diu algú que... quants fills tens, Dani? Et fots, no? Mira, descarta i això ja no com a recomanació empresarial ni com a empresa, sinó com a opinió personal. Disclaimer. Descarta, perquè si no trobes el temps per gestionar una bona o molt bona idea teva, és que potser la idea no és tan bona. Vale. O bueno, la idea és bona, però no vols... Potser és que la teva dona no et deixa, també. No és el moment, perquè... Si tu tens una feina, i amb un sou que és això, aquí... Què? No pots estar fent de la feina, més cuidant els crios, més... No, o sigui... Si aquesta idea repercutís, ara mateix, doncs m'ho invento, en 4 milions d'euros d'ingressos en 2 anys o en 3 anys... Passaries 2 anys dolents? Bueno, però és que aquí està el tema, que a toro passao... És una aposta. Al final, és una aposta, però també és un tema de prioritats. També és un tema de prioritats. D'entrada, els nens no es fan més petits. O de moments a la vida, també. Això també, sí, exacte. No? Sí, tothom, exacte. La vida té els seus moments. Jo per això vaig convidar el Pablo Casado i també a més gent a l'institut perquè els hi parlessin d'una mica de la possibilitat de fer startup. Segurament el 99% d'alumnes aniran a treballar per algú altre, però jo pensava, si jo quan tingués 18 anys m'haguessin explicat aquest percal, doncs no sé, segur, igual hagués provat coses, igual hagués acabat on estic ara, però m'hagués agradat que algú m'ho hagués explicat. No, i jo crec que el camí, o sigui, el procés de posar-s'hi i fer-ho i tal, és... més enllà de si tens o no tens èxit, amb independència d'això, és brutal. O sigui, el nivell d'aprenentatge, d'enfrontar-te a temàtiques, especialitats diferents, que gestionar la complexitat que suposa tirar endavant un negoci des de zero, és tan bèstia que només l'experiència val la pena viure-la. Sí. Molts d'aquesta taula heu tingut negocis propis, sabeu el que és. Home, potser acabem de descobrir una possible línia de negoci d'Incubio, no? És a dir, un apartat de gent que vol, que no té idees i que necessita idees, no? No, jo crec que si no tens idees no t'hi poses. No t'hi poses. Com contactem amb Incubio? Doncs ens veniu a veure al carrer Mogàver 165. Oh, esteu al meu lloc de la cuesta. I també estan aquí al costat, aquí a dos edificis d'aquí, en l'OPC hi ha gent fent coses d'Incubio. O en el departament de research, que és el que tenim aquí a l'OPC, efectivament. Molt bé, Marc. Una cosa, teniu emprenedors diguéssim recurrents per aquí per Incubio? És a dir, gent que es fot una nata i després hi torna i ho torna a fer Incubio? No, el que tenim és molta gent molt jove, amb moltes ganes, amb molt de talent,
però ara igual et menteixo, però diria que la mitjana d'edat està en torn dels 26 anys d'emprenedors. No tenen mitjana, retocada. Déu-n'hi-do. Mm. És com vaig fer jo l'empresa. Mm. Molt bé. I en Dani. És quan encara no tens criatures, no tens res a perdre, diu, vinga, som-hi. Sotem una hòstia, però ens no fotem. Com el Pablo es quedarà amb nosaltres, entenc tot el programa, si vols ens anem a dir Purple. Doncs sí, ara us explico aquesta cançó. Agrair-li primer tot el que ens ha explicat Incubio, que ho ha fet molt bé. I en Pablo es quedaran aquí parlant a la tertúlia i tens dret a interrompir a tothom, que és la forma de treballar de Mossega la Poma. Deep Purple és el grup que tothom coneix per al disco Made in Japan, per al Smoke on the Water i el Highway Star i aquests temes, però han fet moltíssimes altres coses. I la mula. Un mogollon de minuts de bateria. Un sol de bateria de 20 minuts en la mula, exacte. Però des de que tenen a l'Steve Morse com a guitarrista, doncs han fet uns treballs molt interessants. I a mi aquest tema m'agrada molt perquè és un tema que explica una història. És aquesta història que, no sé, em sembla que és una cosa que ens deu passar tots alguna vegada, que és en un viatge en autobús, en un viatge en una estada en un aeroport, tot això, et trobes amb una persona on apareix un petit romanç de... que dura el que dura el viatge, després cadascú marxa per el seu d'allò, però que doncs allà hi ha hagut alguna cosa. I si sobre la persona amb qui tens el romanç es diu Mitzi Dupree, ja és l'hòstia. Jo en aquest Mitzi Dupree li fico una cara i un nom, suposo que potser vosaltres li podeu posar. És un dels meus temes preferits. A mi aquest tema de veritat és... Digues, Pablo. Això és tapping o és sub-picking? No, això és picking normal. Picking normal, vale. Hammering, és una guitarra bluesera estupenda, fantàstica. Doncs ara em toca a mi, vale? Ara comença. Ara la música de la Fregona. No! Ara que estem amb tu, podem fer així. Sí. Ok.
que conduïm, mirem enrere. Molt bé, estem en temps de recomoseguir news. Ja sabeu que hem començat a saludar cada programa a les... a una de les emissores que han fet a Música la Poma a la seva grella. En aquesta ocasió toca fer-ho als amics de ràdio d'Espí, de Sant Joan d'Espí. Una abraçada als responsables, col·laboradors, tècnics i als oients de l'emissora, on ens trobaràs cada dissabte a les 15 al 107.2 de la FM. I ho destaco perquè ara en parlarem de les FMs. També, com sempre, animar-vos a que ens deixeu valoracions i, sobretot, principalment comentaris al nostre canal de podcast a iTunes. Teniu l'enllaç a la pàgina principal de Mossega la Poma i també a les show notes d'aquest programa. I us recordem que tenim un nou patrocinador, ja fa diverses setmanes que... que el tenim rodant, que són la gent d'Ironhack, que són aquests cursos intensius i presencials de 8 setmanes per aprendre a programar. Tortura tremenda. Per anir-se als companys de feina, a la dona, al jefe. Són 8 setmanes que és com si entréssiu a la casa de... no? És com una mena de gran hermano. Els marines, vas als marines que t'entreguen. Mira, senyor, sí senyor. Rubi, hombre, sí. Doncs això, al capítol 240 de Música la Poma trobareu una entrevista a un dels seus responsables de com funciona Ironhack. Heu de passar un examen. Si passeu un examen teniu unes hores prèvies abans no comenci el curs, i en aquestes hores prèvies, si contacteu a Ironhack via Música la Poma, teniu dues classes personalitzades i... presencials amb algú que us ajudarà a focalitzar la formació. Per això heu de fer-ho a ironhack.com/mossegalapoma. Anem cap a la tertúlia? Som-hi. Som-hi. Parlem-ne. Tertúlia Mossegui. L'actualitat tecnològica debatuda amb passió. Molt bé, doncs tens un primer tema que segur que no ens donarà de parlar, però com a mínim és notícia i valdria la pena destacar-ho. Worldwide Developers Conference 2015 ja té data oficial, serà entre el 8 i el 12 de juny al Moscone West. Això de Moscone? Moscone West a San Francisco. I com és tradició, el dia 8 tindrem a la famosa keynote, on es presentarà el nou iOS. L'any passat no van anunciar cap producte, eh? Només van explicar... Pobret, si no donen la valla, és una cosa seu part defectuosa, que vols que facin? Bueno, a veure, jo esperaria això, és que expliquessin molt poques noves funcionalitats per a la nova versió i corregissin molt el funcionament de la una versió tipus Snow Leopard. Saps què diran? Que funciona bé el continuity. I els tecles de tercers, que sembla una tortura. I que quan et truquen a casa que comencen a sonar tots els ordinadors i tots els iPads i tal. I ara, com tinc un telèfon, que després ho explicaré, un Android, ara, i amb la mateixa targeta que la resta, ara sonen un iPad, un Mac, un altre iPad i dos telèfons. Sona tot. Tota l'hora. Sí, sí. Un festival. I els gats histèrics. I la veïna també. No ens expliquis més detalls. Vols explicar primer el teu, això que deies del WAF? O... A veure, sí, és una cosa que m'ha recordat en Coque, em va enviar l'altre dia un tuit o un mail, no recordo què va ser. Una abraçada per en Coque. Una abraçada per en Coque, clar que sí, Coque, que t'estimem molt. Està molt lluny. I et trobem a faltar. Doncs en Coque, que està a Uruguai, ens va enviar una cosa que és sobre el WAF Acceptance Factor. Crític. És algo fantàstic, és quan es dissenya un gadget. Es veu que els tècnics industrials i la gent de màrqueting, sobretot, es preocupen de dir, és una cosa que la teva dona et deixarà portar a casa o no? Per exemple, sobretot els que som audiòfilos, per exemple, quan tens un, allò que en parlàvem l'altre dia, tens un home cinema amb una pila d'altaveus, un megaloro d'aquests que surten quantitat de cables, evidentment que han de ser cables d'aquests oxigenaos i tal, gruixuts, super, amb la seva malla amb pots... malla, oxigenats, superguais, amb els altaveus. Clar, això són molts cables per tot arreu, i a les dones, bueno, costa moltíssim, o sigui, has de, els has d'amagar perquè mentalment bé. Tenim un procés mental super diferent. Ahir sortia una imatge d'una botiga, quin era el recorregut que feien els homes en aquella botiga, era superlineal, entraves, agafaves una cosa, agafaves la segona cosa i anaves a la caixa, i el mapa del recorregut de la dona a la botiga. Jo dissabte, era un guaca guaca per tots els operadors. Jo dissabte vaig entrar en una botiga i vaig dir, vull un pantalon, aquesta talla. Home, prou. Era de roba, vaig, sí. Sí, sí, dic, aquest pantó em queda bé, dic, molt bé. Digues, dos. Tenim la mateixa... I es va quedar, exactament, com que dos? Dos. Digues, hi ha exactament la mateixa comparació amb una dona i un home jugant a l'Skyrim amb les mazmorres, i és al revés. Ah, l'home ho mira tot i la dona va directa. Sí, sí, també és cert. Doncs mira, sí, sí, això però, depèn. Wife Approve Factor? Doncs és algo molt interessant, perquè d'alguna és una manera de manipular-nos, però llavors nosaltres també hem de ser conscients, que si ens volem comprar alguna coseta, hem de pensar, és una cosa que pensem, o conscientment o inconscientment, m'ho deixaran portar a casa?
La meva dona Rubén sempre diu que no tinc cables. Jo tinc un truquillo. Jo quan l'iPad vaig comprar el 3, no? I llavors era, "Wow, mai vull una", i va dir, "Vols sí, no és una pijada, un dia vam anar casualment a un Apple Store, em va provar un i va dir, "Cariño, quan el compres?" I jo quasi ni l'he olido, o sea. Sí, però això ja és la wife que te l'ha fotut. Ja no s'accepta, és me l'ha fotut directament. Fotut factor. Bueno, interessant, wife. És un concepte d'aquests que agrada recordar. Molt bé. Nou tema, 2017, Noruega serà el primer país en tancar la ràdio FM com la coneixem ara. No vol dir que no hi hagi ràdio per ones, però la ràdio es transmetrà no en format analògic, no en format digital audio broadcasting, que hi ha diversos formats, està el broadcasting normal, el broadcasting i a més hi ha una versió addicional que no és compatible cap endarrere. Exacte. Jo crec, a veure, primer de tot, sí que és veritat que l'àudio analògic no aprofita l'espectre de la millor manera possible, però sí que és veritat que cal molt menys equip i molt menys tecnologia per poder emetre amb FM. I clar, a mi em preocupen la manca d'emissores pirates, perquè bàsicament si te volen tancar l'FM és perquè volen utilitzar l'espectre per una altra cosa. Llavors, sí, aquí hi ha una part de raó. Que al final, quan també es tanquen aquestes coses, és com quan es va tancar el Morse, o sigui, l'espectre electromagnètic es vol aprofitar per... Que sàpigues que encara hi ha emissores que estan emetent en Morse, emissores o entitats o institucions, en Morse, moltes d'elles són de proves diguéssim de rebot estratosfèric, temes de telecos, ara no entrarem aquí en detall. És com en les pel·lícules, sempre hi ha algú que sap Morse, uh-huh, i troba algú que identifica el Morse. Jo del Morse només sé fer l'SOS. Jo també. Bueno, també podríem fer oso, no? Anem una mica més enllà amb el tema de la ràdio FM i no. Nosaltres venim del món dels iPhones, que no han tingut mai ràdio FM. Però, segons publica 9to5Mac, l'iPhone 6 incorpora un xip. El xip Bluetooth pot fer-se servir per rebre... I Apple l'ha capat. Per rebre FM. Sí, sí, és un receptor, és un clàssic receptor de ràdio FM. Necessites més peces, no només aquest xip. Jo he tingut telèfonos Android, curiosament. Telèfonos. És que a Badalona hi ha telèfonos, cony. Conyo. La meva iaia em deia telèfono. Punt. Un telèfon. Jo he tingut un telèfon Android i tenia FM i jo estava molt content. Perdona, jo tinc un telèfon Android que ara en parlarem. Podré escoltar la ràdio FM i m'agrada. Podré escoltar el Barça en el telèfon i tal i sonava com el cul. Perquè el problema que tens és un problema d'antena. Sí, necessites el cable de l'auricular. És un problema d'antena i també dedicar-hi una quantitat important de bateria a l'antena per fer la recepció. Llavors, a veure, aquests trastos són trastos digitals, no són trastos analògics. A veure, sobre això de la FM, jo el del digital audio broadcasting perdona, no tinc molt clar, però el que diu disculpa, el Marc... Disculpa una cosa, en l'article aquest que citava, disculpeu, de The Verge, i en el segon article que també es parlava, hi ha una associació, l'associació diguéssim d'associació d'emissions de ràdio no sé què, americana, que deia Apple, escolta'm, vivim en un país on la FM ens ha salvat de moltes desgràcies, ens ha donat suport quan han hagut catàstrofes i no hi ha encara ara un sistema que ho reemplaci. Per tant, demanem que incorpori la FM en els telèfons mòbils. És que va més enllà. Va més enllà. És que als Estats Units segueixen fent servir per les distàncies la AM, igual que se segueix emetent en AM a Europa i en onda llarga, en allò del long wave, l'LW de les ràdios cares. Si tanquem la FM, entenc que tancarem en cascada la AM, la onda llarga i totes aquestes. Sí, però jo crec que la FM els interessa doncs, perquè és més atractiva per a altre tipus de comunicacions digitals. T'he tallat, Carles, perdona. Igual que s'enfullarà la televisió analògica i... No, que per exemple, les ràdios aquestes que saludem, Ràdio Sant Fost i la Sant Despí, aquesta gent... si emet només amb FM, si vol emetre amb DAP ha de fer alguna cosa. Però tu creus que una ràdio local no tindria... No, o sigui, ha de canviar els transmissors, ha de canviar diverses coses més. De totes maneres, o ha de posar una peça. Escolta una cosa, i tota la gent que té la ràdio al cotxe, que a veure, quan escolteu vosaltres la FM? Jo només escolto la FM al cotxe. Sí, exacte. La resta de temps, quan escolto la ràdio, l'escolto a través de l'iPhone també, però a través d'internet per streaming. Exacte. Amb el tema de les ràdios locals, jo no sé fins a... Però escolta, tots els cotxes, la gent que té les ràdios als cotxes, quants anys faltaran abans no es comença a canviar totes aquestes ràdios de cotxes. Molts i a més ara ja no es porta allò que es porta als anys 80 de meter-li una ràdio guai al cotxe. Tothom té les ràdios aquestes integrades que ja són prou bones. Moltes ja venen en DAP. A més, et compres un mòdul Bluetooth per 15 euros i pots enviar a la
sempre quan tinguis 3G. No tinc clar jo és que el que costa mantenir una infraestructura d'emissió radioelèctrica en freqüència modulada, que no és pas barat, en comparació amb el que costi enviar-ho cap a internet fent streaming, que té un cost, però òbviament no té res a veure amb un cost material. Jo no sé fins a quin punt les emissores locals no els interessaria sortir només per internet. Mira, Tomàs, quan... O és un tema d'audiència. Quan jo tenia 10 anys, vaig comprar un kit, no sé, era com un quimicefa, no me'n recordo com es deia, però era com el quimicefa d'electrònica, era l'electronicefa. I en dues horetes, com es deia? Una ràdio de galena. Sí, i em vaig muntar una ràdio de galena en dues horetes. Llavors, la ràdio analògica és el que permet això, és amb poca tecnologia construir aparells que però et permeten estar connectat. De recepció o d'emissor? De recepció, però és que l'emissor tampoc és tan... No, l'emissor és més complicat. Bueno, perquè necessites més potència. No, només això, controlar les espúries, o sigui, controlar que no facis interferència. Sí, de la telecomunicació sí, és més i complicat. I és una altra d'allò. Repetidors... Però com a mínim la recepció... La recepció és molt més, és una tecnologia molt més senzilla. La tecnologia digital, hi ha un tema de protocols, un tema de, és un pollastre. Ja. És un pollastre i al final tenir tecnologies bàsiques, per si no ens passarà com en algunes novel·les de ciència-ficció, s'explica que arribarem a tindre tecnologies tan complexes i tan meravelloses que ningú comprendrà. I el que volem és que la gent entengui les tecnologies per poder fer coses amb aquestes tecnologies i innovar. És per exemple la gràcia d'Arduino i de Raspberry Pi, que tinc un amic que va enviar l'altre dia, es va fer una foto amb el creador d'Arduino, que és un tio de Saragossa, que potser l'entrevistaré per Mossega la Pomba. Molt bé, bé. Està bé. I doncs, coses com Arduino, Raspberry Pi, són coses que permeten que la gent trastegi i faci coses. Com més complexes i més high-tech siguin, menys innovació tindrem. Fem quatre friquis, mentre que jo crec que aquí parlava a nivell de grans masses, de consumidors, no? Exacte. Exacte. I què vols, que triomfin les masses? No, que triomfin? Els que controlen els canals o els quatre friquis? Jo vull que guanyin els friquis. No, però d'aquí 15, 20 o 25 anys, creieu que la gent seguirà consumint el directe com el consum ara o serà més un rotllo podcast, jo ho escolto quan vull i on vull. No, però el directe és necessari a vegades. A veure, quan hi ha una emergència, quan hi ha una emergència tothom va a Twitter, o sigui que... Canviem de tema per avançar també amb altres temes. En Sergi vol dir alguna cosa, però parla al micro. Sí, que en la línia del que deia en Marc... Cuidado el que dius, perquè després del de Marvel estàs advertit, eh? No, vull dir, si per un casual un dia rebentés tota la infraestructura de la xarxa, una cosa poc probable però que mai se sap, podria seguir fent servir una ràdio normal FM? Sí, és el que deia de les catàstrofes a l'article. Pablo. Coseta. Els radioaficionats que encara emeten en 27 MHz i en 2 metres són capaços d'aixecar-te un país un altre cop en 24 hores. I encara fan servir això. I encara fan servir 27 MHz. De fet, ara jo ho soc... Bueno, ho era, però tinc encara la vena de radioaficionat, he estat seguint un globo amb una sonda, amb un transmissor que va sortir de San Francisco i ha creuat aquests dies per Galícia i tots els radioaficionats del món han estat seguint quan anava emetia amb freqüència de 2 metres. Va fent pip. Canviem de tema. És com l'Sputnik que feia pip. Sí, una mica així, un Sputnik, però en globo. Estem escoltant l'Sputnik i fa pip. This Week in Tech fa 10 anys. Senyor. Què és This Week in Tech? This Week in Tech és un xou que munta un senyor que es diu Lluís Laporte, que estava en un programa que feien amb una emissora nacional, una emissora de televisió pública, de televisió americana, que tenia emissió d'abast de tots els Estats Units, que es deia The Screensavers, on en els anys 90 es dedicaven, durant l'època de la bombolla tecnològica, es dedicaven a parlar de tecnologia, a parlar d'internet i fer molt també de pedagogia, explicar què eren aquestes tecnologies i per què eren importants. I en un moment determinat l'empresa aquesta va decidir tancar. I al cap de 2 o 3 anys, el Leo, que continuava sent, que des de fa molts anys porta un programa que es diu The Tech Guy, el tècnic. Sí, és molt bo, eh? És, es fa en directe. És un show en directe que es fa amb ràdio que s'emet a tots els Estats Units i que rep trucades de gent que diu és que la impressora no funciona, me va a Windows. I, i ell té l'ordinador davant i li va dir, bueno, doncs mira, hi ha aquesta cosa, he instal·lat això, se truca en aquest senyor. És un programa aquest de... Parla de càmeres, també, de molts temes, de televisions, de càmeres, de moltes coses. Llavors, aquest tio té un...
un abast important. Llavors, un dia va agafar i va juntar en els seus companys d'aquest show dels Screensavers, i per lo que expliquen van gravar una mica com el que explicàvem la setmana passada quan vam començar Mossega la Poma, que gravàvem amb un Tampax, és a dir, es van posar amb una gravadora analògica sobre la taula. Semblava un Tampax, però el tio va agafar, va posar una gravadora a terra, es van sentar quatre tios amb una alfombra a xerrar durant 20 minuts, el tio va penjar i va rebre 30.000 descàrregues en un cap de setmana. I es va dir, hòstia, aquí tinc algo, perquè clar, modelo de negocio, no he validat la idea. No, al principi no cobraven, va trigar molt a cobrar. Bueno, va estar durant molt de temps amb donacions, i ell va dir, saps què? Doncs ell vivia, diguéssim, sobrevivia a partir del seu show aquest que té en Ràdio Nacional, i va dir, doncs vaig a començar a fer aquest programet. I cada setmana, el diumenge per la tarda, que quan hi ha partit de futbol americà costa de trobar gent que li vagi perquè estan bien els partits, i té un programa, doncs discuteixen sobre les notícies, però no expliquen les notícies que han passat durant la setmana. No. El que fan és analitzen i miren les conseqüències o fan una miqueta d'anàlisi, i bueno, jo des de l'any 2007 que els estic escoltant. Ara, This Week in Tech ara és un hub de molts podcasts, té un... Sí, després ha muntat una empresa, This Week in Google, i ara tenen Windows, tota una xarxa, van ser els primers que van començar a fer podcasting en vídeo, i van seguir un programa sobre Mac, el Mac Break Weekly, tenen un programa sobre Google, This Week in Google, en tenen un de software lliure on han entrevistat a patums del programari lliure, impressionant, en tenen un de seguretat boníssim, que és boníssim. És el que porta el mossèn o no? No, després tenen és el d'Enterprise Tech, que el porta un mossèn, amb el sequello. Sí, porta molt. Com es diu allò, els sequellos? En català. No? És un als sequellos? No. Sí. Però a veure, el que sí que és veritat és que aquesta gent està guanyant-se molt bé la vida perquè tenen això, perquè tenen una audiència mundial, perquè tenen la sort de que treballen en anglès i que més o menys la seva audiència internacional... Penso una cosa, Carles, potser l'audiència potencial de Mossega la Poma com a programa en català, com a màxim oients possibles tindríem 5 milions d'oients possibles. No, que sí, però... I aquest senyor... Que tal com ho deia, semblava que només fos mèrit de l'audiència. No, aquest senyor té una possibilitat de creixement importantíssima. I nosaltres estem molt contents de fer un català perquè és el que ens agrada, però aquests senyors poden viure del tema, per això nosaltres no tenim que viure de Mossega la Poma. Tot i que ens hem tornat a doblar el sou aquesta setmana, Sí, no oblidem. Exacte. Anem una mica... I paguem el doble als convidats. Anem una mica tard i la veritat és que no m'agradaria fer-ho ràpid perquè em guanyaré una bronca del Raül Arriba si ho faig, ¿vale? Segur. En el Raül local és de dir que vingui, sí. Que doni la cara. Bueno, doncs gairebé us n'informo ara i diguéssim l'anàlisi el moc a la setmana vinent o a l'altra. Però si era el tema estrella, jo he vingut per això, Tomàs. Ens atents a tots preocupadíssims. He estat provant un Wiko Rage 4G d'Android. La casa Wiko, com us deia, és una fabricant o una empresa francesa. Què té? Té impulsades, sí. HD... La lent de darrere l'han fet amb el fons d'un tap d'una botella Fontvella. Correcte, és plàstic. Vale, d'acord. És un quad-core, 13 megapíxels de càmera de darrere i 5 de la frontal, 16 gigas de ROM i 2 de RAM. I la mala idea de poder pesa ficar molt poc, és molt lleuger, pesa 125 grams. Com 125 grams de perdit dolç? Ensenya-la a la càmera. Per sí, per YouTube. La càmera, no la veu, ahir amb una cosa. I d'aquesta casa Wiko també té... Sí, gràcies. Aquesta casa Wiko té ara dos telèfons més, super xinorris. Oh, com molongui, eh? Wiko. Minuto de oro, minuto de oro. Bueno, va. Lo bueno y lo peor. Lo bueno, bona pantalla, es veu molt bé. S'ha de dir que es veu bastant bé. Navegació ràpida. Ràdio FM. Ràdio FM? Sí, sí. Te cagues. 125, poca broma, 125 grams és poc, eh? I... Com 125 grams de perill dolç? Clar, és Android, jo no havia tingut l'experiència amb Android, m'agrada molt el sistema de notificacions d'Android, molt més que ells. Encara no, jo no sabia que n'hi havia. Sí, però si tens Android has de poder instal·lar. Una vegada que el Tomàs diu que s'ha instal·lat un Android, perdó, no l'interrompeix. Què vol dir això que t'agrada més el sistema de notificacions d'Android que iOS? L'ha copiat molt iOS, ho he notat, però sí, no, m'agrada més, el trobo més net, més directe, més ràpid, més bàsic. Jo tinc ganes de tornar a l'iOS pel sistema de notificacions. Pues no, a mi m'agrada més aquest. Sabeu què és el millor d'un sistema de notificacions? Em deixeu acabar? Poder-lo desactivar.
Bueno, sí. Això és el bo, desactivar tot, centre notificacions, desactivar notificacions. Podem fer tertúlia quan acabi d'explicar lo bueno i lo malo, sí, sisplau? Sí, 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 navegació d'arxius, m'ha agradat molt. Fins i tot des de Mac tu pots entrar a l'arbre d'arxius de l'Android. Eh? Doble SIM i per què ho necessites? I micro CD. Pues per moltes coses. Per moltes mira, coses, sí, sí. Sí. De fet, l'he fet servir ja per al Disweek in Tech, precisament. El pitjor, no té català, amb el que no serà mai el meu telèfon de sobretaula o el telèfon principal. Android 444 no té... Té Esperanto? No. No té 802.11n. 11n. La configuració de fàbrica porta activat per defecte el sistema d'accessibilitat del TalkBack, que t'obliga a tocar tres vegades i no pot navegar bé. Bueno, és un despoporre. I quan vaig començar, quan vaig pensar que allò era Android, em volia morir. No, però això no és Android. No hagamos de l'anècdota una categoria. Vale, Bueno, això que va ser una tortura configurar el telèfon fins que no vaig aconseguir desactivar aquesta història. Obliga a fer acceptar quan poses el codi de seguretat. És una cosa raríssima. Això us passa a tots els Androids? Que tens sí. que posar 1 o 2, o sigui, sí, els 4 codis horrible. I després tens que donar acceptar. I has de donar el retorn. Vaja, això és per... una... Això també passa al Google Calendar. Creies o d'això? No sé si has de tocar un botó més. No. No té fòrums d'ajuda. En aquest cas és el tema de Wiko, que són francesos. No hi ha fòrums d'ajuda que, hòstia, a vegades per coses... No, ni en fàcil. Català, ni en anglès, ni en res. Ni en francès, que hauria de ser original. Perquè Android és molt intuïtiu. Una merda. Bueno. Intuïtiu. Sí, venint d'això. Però bueno, la meva experiència d'instal·lar el que necessito bàsic si no per moure'm per casa no mereixes tenir un Android. Va anar molt bé. Destaco dues coses. El Podcast Addict, que és, diguéssim, suposo que el sistema gratuït per escoltar podcast àudio de vídeo. Que... compatible con Chromecast. Compatible. Muchas gracias por la cuña. I l'aplicació All Connect, que permet fer AirPlay contra el meu magnífic Apple TV. Vale. Si ja funciona l'Apple TV, ja, bueno, ja és el que necessito. El correu corporatiu, molt ràpid, es va configurar en un moment, millor que en iOS, val a dir. En l'aplicació de correu estàndard que venia del sistema, i el SwiftKey, que l'havia, que per mi és una de les grans avantatges el de l'iOS 9. El que tens que fer, Tomàs, és utilitzar Google Inbox, que mola mazo. No. Swift canvia la vida. Em deia el Benjamí que tal funcionava SwiftKey amb Android, molt millor que amb iOS, molt millor el funcionament general. L'únic que no m'agrada és la manera de seleccionar les coses, però és un tema d'acostumar-se, no és un tema de que no funcioni bé. I ja està. Mira, jo volia afegir una coseta. Vosaltres heu vist Forrest Gump, no? Sí. Sabeu quan és petit que portava uns ferros a les cames? Sí. I amb el cotxe el van a putejar i es posa a córrer, sí? I comença a córrer i de sobte li salten els ferros i la noia diu corre, Forrest, corre! Pues l'altre dia vaig veure un gif animat que deia lo que passa quan algú de iOS se passa a Android, i es veia com es trencaven els ferros i sortia a córrer. No és això. Llavors, no, jo he fet servir iOS i Android i aquesta imatge estic d'acord, és a dir, a mi em va frustrar molt les limitacions d'iOS, i que jo pugui tenir un navegador d'arxius i fer el que em doni la gana i executar qualsevol... Jo havia fet virgueries per escoltar un MP3 a iOS, és que havia de fer a vegades sense passar per iTunes. No era MP3, era un altre format una mica raro. I amb Android això és molt més senzill. Una reflexió. El Santi Maspons, un mossegui de pro que ens escolta i ens llegeix via Twitter, es queixava de que no podia fer un downgrade d'iOS 7, d'iOS 8, no sé què, iOS 7. I jo li vaig dir, hòstia, però per què no? Dic, perquè tinc un iPhone 4. Hòstia, un iPhone 4 és un telèfon que compares amb aquest... Wiko que val ho he dit Wiko, sí, 180 Wiko. Euros 197 euros vale? Què tens quan actualitzes un iPhone 4? Tens, i és 116 gigas, te'n vas a un iPhone 5C de 8 gigas que ja et costa 400 euros i tens la meitat de capacitat que aquest telèfon. Si te'n vols anar amb un similar te'n tens que anar a un iPhone 5S de 16 gigas que ja val 600 euros, 3 vegades més que això. Sí, i no sí, fa sí. I no fa molt més que això. Per tant, hòstia, és que en hardware els Android sempre seran superiors que l'iOS. Però és que la diferència no està aquí. Ja, sé que no està aquí. Però no em refereixo aquí perquè ens agraden amb els ferros aquests. Però clar, és però que ara les coses els Android estan... juguen amb la quilata més grossa, no? És que jo tinc 4 gigas de RAM, és a mi més un... però tens un No tenim més temps d'aprofundir, ho lamento, perquè volia que debatíssim una mica això, ho posposem en una altra reunió ara que ja... O sigui, ara jo en Pablo és d'iPhone de tota la vida, oi? Des que vaig muntar una empresa de desenvolupament d'aplicacions per mòbil que fèiem bueno, Java 2 Micro Edition. Desenvolupament és una altra guerra. Marc, el patrocini de Capside. Oh, que ha patrocinat aquesta tertúlia.
Capside és l'empresa líder en disseny i gestió de sistemes TIC essencials per clients com el Punt Avui o Meteocat. Amb més de 12 anys d'experiència, Capside és expert en rendiment i escalabilitat per projectes d'entorns crítics, cloud i big data. Capside, el teu especialista en infraestructures per projectes cloud. Troba'ns a capside.cat. Gràcies. Gràcies, Sergi. Yeah, que consti que he mantingut la nova veu, sí, sí, la música antiga. Però està bé, perquè hem pogut entrar... Que es queda un minut i en tenim moltes propostes. Bueno, temps de propostes i suggeriments a Mossega la Poma. A mossegalapoma.cat/revisions trobaràs els productes revisats i recomanats per nosaltres i vosaltres. Si fas servir els enllaços als articles revisats al blog, no et costarà més diners, però ens ajudaràs a mantenir el programa. Connecta't a mossegalapoma.cat/revisions. Gràcies. Bueno, yo muy rápido he venido aquí a hablar de mi libro, ¿vale? Me encanta que lo digas, Carles, no, caño. Mira. Mira, es que publico un libro de Chromecast, como no, jaja. Un libro, ¿eh? Perdona, un moment. Això ho digo así como de pasada, pero té molt valor. Y yo desde aquí, ahora que esteu tots, un aplaudiment al Carles perquè s'ha animat. Home, jo crec que el mèrit és amb dos crios petits, però bueno, és un e-book que publicaré a Amazon en principi per Sant Jordi i que bueno, tindrà unes 75 pàgines i que va sobre Chromecast. El traurem en català més endavant. Vale. Tindreu ja sobre això. I jo escriu l'estirà Chromecasteando com el blog. Jo li faré el pròleg. Vale. En Pere Ferrando ens recomana un nou farcellet per Mac de Creatable.mu que es diu The Apple Mac Bundle d'abril. Bueno, val 9,49 dòlars, té un munt de coses i jo l'he comprat, en destaco, hi ha moltes, però n'he comprat un que es diu NetBarrier, que és un firewall per software. És una xurrada, però de tant en tant va bé saber què cony està passant al teu ordinador, què sale i què entra, perquè et quedaríeu sorpresos del que es connecta per fora i per dintre. Aquí t'estàs connectant. Sí. I per l'iPhone estaria bé també tenir. A més d'això, bueno, i a més està bé, ha guanyat diversos premis NetBarrier perquè té escenaris diferents a casa, a l'oficina, connexió des de lloc públic, és molt configurable. A banda té Book Palette amb 35 plantilles per iBook Author. Uala, la versió per, vale, la i un conjunt d'eines bàsiques de comptabilitat domèstica per a autònoms i tal. Doneu-li una ullada. En Oriol Torrent ens proposa un projecte, l'he vist i m'ha agradat molt, es diu Neptune Suite. Aquest projecte va sortir és un projecte canadenc que va sortir a Indiegogo i ja ha guanyat les peles que demanava. És una suite, com diu el seu nom, que permet crear gadgets que van des d'un smartwatch, una tauleta, un telèfon, un teclat, un dongle és aquella peça HDMI com el Chromecast, per enllaçar a la televisió, al monitor, uns auriculars Bluetooth que portes sempre a sobre com una mena de collaret, molt xulos, tot amb peces sorprenents, amb un mateix estil molt elegant i aprofita coses d'un sistema a l'altre per no tenir-ho tot disgregat. Molt interessant projecte Neptune Suite. I una cosa que tu participaràs, unes jornades gratuïtes. M'has liat. Les telecomunicacions i les TIC, motors de la innovació, en motiu del Dia Mundial de les Telecomunicacions, Internet i la Societat de la Informació. Això és auspiciat per l'Associació Catalana d'Enginyers de Telecos i el Col·legi Oficial d'Enginyers d'Informàtica de Catalunya i és el 15 de maig. Taula rodona, les telecomunicacions i les TICs, motors d'innovació. L'hauré de muntar jo. O sigui, i la moderaràs tu, Marc. Imagina't, jo moderant. Farem irreverent. Algú més que vulgui deixar alguna cosa, alguna proposta abans de marxar? Que marxem ja? No? ¿No vamos? Pues venga, que no vamos. La setmana vinent a Mossega la Poma ens visitarà en Fran Carreras. En Fran Carreras és amb qui parlarem de màrqueting digital, aquell que va portar aquella música que va fer amb un vol cap a Singapur. Estarà entre nosaltres i res, gràcies a tots per la vostra atenció. Ens retrobem la setmana vinent. Propostes, comentaris, suggeriments, idees, el que vulgueu a cultura@mossegalapoma.cat, a la comunitat Mossegui a Google Plus i a Twitter de Mossega la Poma. Pablo Casado, moltes gràcies. Moltes per haver gràcies vingut. A vosaltres. Dani Amo, Carles Caño, Sergi Perucho, Marc Alier... Les oyentes que no soyis, fins la setmana que ve. I no oblideu oxitocinar-vos i dopaminar-vos. Molt important.